Estàs escoltant Ràdio Primavera Sound. Proudly presented by Cupra. En l'actualitat, anar al lavabo és secretiu, íntim i, en resum, un fet que portem amb cert pudor. A l'antiga Roma, però, quan les termes públiques eren al centre de l'oci, els lavabos de l'època, les latrinae, comptaven sovint amb més d'un seient. I era mentre cagaven que els romans entaulaven conversa. Segle XXI, recuperem l'hàbit. Som Latrinae, un podcast fet per i per a joves. I ens caguem en tot conjuntament! Bon dia, Catalunya! M'encanten aquestes salutacions, hem entrat a tope. Disculpa. La Trinae. Vale, jo crec que definitivament... Perquè som l'escolania de Montserrat! Em dones força! No, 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 això no ho superaré més. Estem en el nostre pic. Estem en el nostre pic. Sí. És bastant fort. És perquè tornem amb el popo fred que portes avui. A mi també, i venia amb una cara de merda. O sigui, és que, sabeu què em passa? Jo abans d'entrar a l'estudi... Xerraràs. Em miro al mòbil on sigui i dic, ah, no em veig tan malament. I de cop i volta penjaré els vídeos a Instagram i em quedo així. Literal. I, no. Amore, una cosa que vol dir aquesta cara de que porto 4 dies sense dormir, 4 dies així per la nit... Perquè té alguna cosa, ja ho hem discutit moltes vegades, són les cortines, però el problema és que ara ens han canviat el fons, ja no són les cortines, segueixo sortint. Seguim... No, jo crec que sóc jo. Llavors he dit, avui, ple de color. Jo crec que hem d'estar aquí fent body shaming des de la cabina. Ho està fent expressament. El Nacho està editant el vídeo perquè sortim pitjor, és això, oi? Literalment. Una cosa, us n'esteu donant que està passant alguna cosa històric que no podem controlar i que no sé si tornarà a passar en la història de la Trina, eh? Sí! Què? Que és 29 de febrer! I què vol dir això? Que és any sabàtic, any... o... No? What was even that? Ah, però... Any de traspàs. Ah, vale. Hi ha un any que hi ha 29 de febrer. Vale, sí, però vale. O sigui, portem amb el podcast que 3 anys, o sigui, no ens havia pogut passar encara. És veritat. Ens ha passat que i fort. Ens tornarà a passar. Creu que d'aquí 4 anys encara existirà la Trinae? No ho sé. Però la pregunta... Cosa, tia, la cosa és que jo crec que estem una miqueta en la nostra glow-up era. Rotllo... Jo crec que, tia, no feu aquesta cara, sisplau. Vale, vale. S'estan preparant coses molt guais. Jo estic molt en la meva glow up era. I això m'encanta. Bueno, no ho sé, jo igual d'aquí un mes bastant... estic horrible, però com... De sobte he obert com el meu tercer ull, de sobte faig bici estàtica a mi casa. Poc estem comentant de que jo torno... Jo ho faré de bicing, crec. Ui, ets masclista. I he vingut amb bicing i nois, estic fortíssima. És molt bona decisió perquè ara hi ha metros... Mai, hi ha obres de glòries i he fet una volta. Un amor, què et penses? Que amb la bici no faràs la volta? Però la faré més ràpid. Tia, com no us estan atropellant cada 5 minuts amb jo la bici? Jo ara ja sóc hacker del bici. Literalment m'estic tenint el carnet de cotxe per Barcelona. Ara he inclòs el bici dintre del meu domini de hackericitat. Saps? Increïble. Ara ja... Sé quins semàfors em puc sentar. Creus que podries fer com uau, uau, uau. Bueno, creus que això ho hauries de dir, sí. Davant de he dit, totes les he dit que el sé, oients. No que ho faci. O sigui, no que ho faci. Ara mateix això és... Policia Nacional! I literalment és això. Policia vegana. No, però tinc una ruta, llavors ara ja me la sé, ja me la conec. Eres perfecta. Fora d'aquesta ruta m'ofego. Sona, no. Bueno, abans de començar el capítol volem dir a les nostres oients que moltes gràcies, volem donar uns agraïments, sí, això ho tinc escrit aquí random. Wow. Les vostres cares de what the hell. Temporada de premis, però, has decidit donar un premi. No, ties, però els dos últims capítols que hem penjat estaran en super, super guais. Ens han arribat missatges del penúltim capítol que vam fer. Period. Sobre... I... Sobre sexe. I molt guais, en plan... O sigui, són els missatges que més il·lusió em fan, el de uà, tia, en plan, sort que heu parlat d'això, en plan, uau... Sí, literal. No sé què, perquè és com... Jo, molta gent que conec que se l'ha escoltat m'han dit que, en plan, com, millor capítol, no sé què, i estic molt contenta perquè també per nosaltres va ser com... Molt catàrtic, jo crec, i molt... Sí, mola molt rotllo veure com, al final, com parlar de la nostra realitat, parlar de lo nostre, estar chill, com que, en plan, com que mola, i ja està, donar-vos les gràcies a les que esteu aquí. Per això, avui cada dia! Cada dia! De què venim a parlar? Bueno, clar, avui parlant... Clar, sabem que us ha agradat això de que parlem de la nostra realitat, llavors avui volem parlar de la nostra realitat, que és la ciència. 100%.
Vale, o sigui, potser no tenim aquest tema, però és que ho heu d'entendre en el meu context. Jo ara estic tenint una crisi. A mi m'agradaria... És que no se us pot deixar soles. O sigui, un dia que no puc fer una reunió, bueno, no, i es trieu tema, segur que em va bé, no sé què, vale. Escolto l'àudio, farem un capítol sobre ciència! Anem a explicar la veritat científica que hi ha darrere d'aquesta decisió, la qual hauríeu d'anar processant en aquests minuts d'introducció, estimat públic. Teníem una convidada, vale? Una convidada molt xula, mm-hmm. I de sobte... Per la qual ens vam estar estirant els cabells una setmana i mitja. Jo estava... Vam estar a punt de la Guerra Civil. Literal. Guerra Civil. I tot això per, finalment, que no succeís aquesta convidada, que realment ens feia bastanta il·lusió. Però... Igualment, s'estan preparant convidades superguais. Aviam si les podem gestionar, tenim moltes ganes. Sí. I és per això que ahir, o sigui, fa... No fa 24 hores, vam decidir que faríem un capítol sobre ciència. De sobte som autoritats científiques. De sobte som The Wild Project. De sobte venim a parlar de ciència. Trigger warning. S'hauria de fer com un joc de xupitos, rotllo, cada vegada que la llum diu Wild Project s'ha de veure. Jo crec que realment no aguantaries una temporada de la Trinai sense estar borratxa dels xupitos cada vegada que es diu The Wild Project. Realment això forma part d'una estratègia nostra per en els pròxims mesos poder desenvolupar un bolo de la Trinai al Cosmocaixa. Crec que... Seria molt guai fer un bolo de la Trinai al Cosmocaixa. Al Planetarium, per exemple. Bo. I que projectin la portada de la Trinae. A l'antic lloc del toca-toca. El lloc de serps, nosaltres. Ens toca-toca la Trinae. O nosaltres a dintre del jardí aquest. Del bosc inundat. Amb el capibara. Amb la capibara. I la capibara entrevistant-la. I he fet més gendering. L'última vegada que vaig anar a Cosmocaixa em vaig trobar dues tortugues follant. Recordo aquest vídeo. Ho vas penjar a algun lloc, oi? Hòstia, perquè anava jo amb el meu germà, vaig anar a fer de cangur, de germana gran, estàvem passant pel bosc inundat i jo, uah, si la capibara, no sé què. Pum! I jo, bueno, va anar a dur, no? Dues tortugues mantinguent relacions sexuals. Sí. Està superbé. Vas interrompre. Espero que hagin escoltat el capítol de la Trina, Sí. Sobre sexe. 100%. Algú l'has d'avisar. Merche, el que tens a explicar-nos sobre la ciència? És que jo us l'he explicat que... Estem aquí de xàxera. Clar. O sigui, el tema de la ciència ha sigut jo. L'estem fent perquè jo tinc poders de convenciment i no sé com he convençut aquestes ties que nosaltres som la gent adient com per parlar de ciència. A mi ningú m'ha convençut. Però tot això ve de... Haver estat a la videotrucada d'ahir! Prou crisi interna. Per favor. Estem fent una performance ara mateix, no podem demostrar fissures. Prou crisi interna. Tot això ve perquè, per la meva pròpia crisi interna amb la ciència, ¿vale? Perquè jo resulta que estava estudiant una carrera que en teoria és com absolutament entre les ciències i les lletres, però estic farta dels meus profes... Repeteix això, no s'ha entès. Estic estudiant una carrera que en teoria és el solapament entre les ciències i les lletres. Vale, un diagrama de Venn al mig. Perfecte. Rotllo, hi ha parts de la lingüística pues, que de sobte s'analitzen coses científiques. Vale. Que no surprise. Però, clar, a mi m'havien venut aquesta moto, no? Mm-hmm. Però de sobte tots els meus profes es contradiuen i tots et comencen a dir, no, clar, és que això és una excepció de no sé què. No, clar, perquè... No, i clar, jo no puc creure en la ciència així, saps? M'agradaria denunciar-los. Sí. A mi això m'està provocant com una crisi com a nivell més gran perquè m'adona que realment la ciència és com super al centre del nostre món. Vale. Del pal és com el criteri de tot. Que estava molt bé, no? Pues perquè... estic fins al cony. Clar. O sigui, al final, en plan, està molt bé perquè, òbviament, no volem tornar a l'edat mitjana i creure'ns el que ens digui un senyor al mig d'una església tancada. Jo crec que potser sí. No, del val. Tota la crítica a la ciència que es faci en aquest episodi, vull deixar clar que no és perquè no cregui en la ciència ni en l'utilitat de la ciència. Ens estimem la ciència a vegades, però... Prou una mica a vegades. Avui venim a performar. Sí, no total. Toca. És que jo penso que, o sigui... Hi ha com una voluntat de que tot sigui ciència. I n'estic farta. Mm-hmm. Del pal. No, sí. Del pal. Bueno, potser hi ha coses de la lingüística que no són científiques. No. Però són lingüística. I ens les estimem. I sou vàlides. Exacte, ets vàlida. Llavors, clar, com que m'ha provocat molt aquesta crisi interna i ara estic com... En plan, sí, clar, però és que la ciència és supernecessària, no sé què, del pal, és molt perillós, no podem caure en les pseudociències, perquè al final és veritat, no? Doncs que hi ha com tota una part de desinformació de les pseudociències que és molt fàcil que tu entris amb... començant a veure les estrelles, no sé què, i acabis... Pues pensant que si no tens el sol a Venus no podràs, jo què sé. Per mi el problema de la ciència en aquesta societat és que es perd una miqueta com aquesta espiritualitat, que es perd com una miqueta els instints, instints espirituals de cadascuna i com les creences, com potser una miqueta més no tan terrenals. Clar, és que jo crec que, o sigui, ens permetem, o sigui, al final
és una cosa que està molt bé que des de l'educació des de baix ens hagin com inculcat molt el fet de donar pel confi, en plan buscar fonts fiables, buscar experiments comprovats, rotllo, no creure't qualsevol titular clickbait que et trobes a internet, no? Al final ve a aplicar-se això. Però que al final també crec que una sobreaplicació d'això ens fa com completament incapaces de creure en qualsevol cosa que no tingui tres experiments darrere, i al final és com, bueno, pues, si em vull prendre fucking romaní perquè la meva iaia m'ha dit que el romaní em curarà el coll, em curarà el coll realment el romaní? Jo què sé, però me la suda, saps què vull dir? I que moltes vegades no donem per vàlid el que ens passa o el que passa al nostre voltant, etc., sinó té com un fonament en plan com sòlid i científic, etc. Rotllo, per exemple, això que acabes de dir, rotllo, si a mi no em diuen que el romaní va bé perquè té la vitamina del no sé què, que t'ajudarà perquè no sé què, perquè això amb els glòbuls vermells, qualsevol merda, yes. Jo diré, ah, vale, ok, encara que no estigui entenent res del que m'estàs dient. En canvi, si em dius, això em va bé perquè m'ho va dir la meva tieta segona, et diré, i en què et bases? Font fiable. I en què et bases? Saps? Com que necessito fets. I em fa molta ràbia necessitar tot això, perquè em fa molta ràbia la gent. O sigui, quan jo li dic a algú, en què et bases, no sé què, doncs en què em totalment ve a gust, ja està, no m'està res. Jo estic fins al cony de certes afirmacions científiques, o sigui, afirmacions que realment em mengen el potorro. He fet una llista, només n'he posat dos, en realitat. Però, per exemple, quan estaves a classe de ciències i de sobte començaven a parlar dels àtoms, que a mi ja em ve un mal de cap només de parar a pensar que les coses estan fetes d'àtoms, menja'm el xotxo! Igual jo, si tingués una imaginació més expansiva, no estaria tan en contra de la ciència. Yeah. Però a mi em dius que aquí hi ha no sé quantes molècules, és que al meu cap, o sigui, no hi apareix una imatge. Literal. Llavors em costa molt creure en aquesta gent, perquè per mi és gent venent a fum, que no és gent venent falsa fum, vale? Quan disclaimer, gegant d'aquest episodi, bla, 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 creiem a la ciència. Dit això, què collons? Perquè de sobte hi ha boletes, donen moltes a boletes. Sí. Tots som boletes. Però m'estic posant nerviós. Tots som boletes, tots som grans. No, Dalval, en plan, sento que, o sigui, no sé si potser és la manera com ho ens explica. O sigui, jo és que soc incapaç de creure. O sigui, l'univers, per exemple, el Big Bang, com expliquen el Big Bang, no s'entén res. No conceptualitzo. O sigui, per mi és més creïble. Per mi és més creïble tota la trama de Déu creant cada dia una cosa diferent. Què no passa al Big Bang? No. Rotllo, per mi té molt més de sentit perquè t'expliquen per què. Està fet per això, rotllo, també. Aquest dia necessitaven fer no sé què, doncs ho van fer. I després d'això, els hi falta no sé què. Llavors ho van fer. Vale, t'ho compro. En canvi, és que no sé ni com s'explica el Big Bang. Té molt bon construïda el lore, saps? Rotllo, ja està fet perquè tu diguis clic, hot man, cabells llargs, que em diu que haig de ser amiga dels meus enemics. Doncs sóc amiga dels meus enemics, saps? A mi m'agrada més la trama de que molt aviat pel matí posen les carreteres i posen els carrers, saps? Rotllo, això que diuen, que de sobte diu el teu tiet, no sé què. He posat els carrers. Avui els carrers una els poso jo. Una foto al grup de la família quan encara no s'ha fet de dia. 4:54. Per posar-vos els carrers. Això és un valorazo. O el dels chemtrails. Els chemtrails també, que si cada pluja àcida no sé què per manipular-los al cervell. És perfecte. Amor. Visca la ciència. Una afirmació que visca la ciència! Clar. Estàvem trigant massa a fer aquesta referència. Nois, estem divagant una miqueta, no sé si anem després en aquest xiste. Una afirmació. Que els àtoms estan buits. I que hi ha un bilió de possibilitats de que si tu fas un cop a la taula, com que un dia ho puguis com travessar. Perquè els àtoms estan buits. Això és cert. Ja, com que els àtoms no es toquen, o sinó que és com pressió els uns amb els altres. I a més hi ha estan una possibilitat de que tu facis un cop a la taula i la travessis. Oh! Però crec que aleshores no vols dir que travessaràs un de tots els àtoms, però la resta estan allà. Potser sí, però en teoria també potser no sóc com una espècie de forat negre. Ei, potser estic dient mentides. Sí, detingueu-me. Però per això vam fer CMC, amigues. És que per això vam fer CMC. Ciències. No, una cosa. Perdó, has acabat? No, però és que aquesta és l'afirmació, que em sembla una estafa piramidal. Total, aquesta jo no m'ho crec. O sigui, del pal, deixa'm travessar les coses. En plan, va, travessa-ho. Atrévete, no hay huevos. Sí, és que crec que estic com en una roda d'escepticisme de, vale, no m'ho creuré si no hi ha proves científiques, però a la vegada, rotllo, m'han ensenyat que no es pot travessar una taula. Cada dia pico una taula. Per què de cop la ciència diu, vale, sí, hi ha espai entre els àtoms, de sobre podràs travessar una taula. Del pal, com no, que és com contradiures. Literal. Jo vaig estar, us he de dir, a punt, així, de fer el batxillerat científic i que la meva vida fos completament diferent a hores d'ara. No, crec que me n'hagués adonat que potser no. Però és que he arribat a la conclusió de que els estudis científics són una estafa piramidal. Rio, literal, que tu comences com super chill i de cop estàs com estudiant medicina i no saps ni com has arribat allà. Crec que ha estat com tot muntat
per fer que existeixin científics, perquè entenc que són necessaris i no entenc, no entenc com per voluntat pròpia algú pot posar-se a estudiar uns estudis així. Tu. Aleshores, crec que és com una conspiració al voltant de la gent. T'ho juro que ho penso. O sigui, jo crec que el que passa amb la ciència, tornar una mica com al point de que la ciència és el punt i que ens han com ensenyat que validem només les coses que estiguin d'esto i que només són... Al final, això et crea com un... En plan... una relació de que, vale, tot el que és científic és bo, i per això jo crec que això s'acaba manifestant com en jerarquies, de ja, el batxillerat científic és més difícil que l'humanístic, que ja em diràs que importa això a la vida, saps? Rallo, felicitats, has tingut dos exàmens més, has patit moltíssim el batxillerat. No sé què és el batxillerat. Però vull dir que crec que acaba com creant aquesta aspiració de que sí, sí, corre, corre, perquè ho faràs, en plan, agafa el batxillerat científic, tu que ets superllest, perquè ho faràs superbé, perquè has d'anar a dedicar tots els seus esforços a la ciència, saps? Rallo, com acaba creant aquesta cursa cap a la ciència, que al final també es dona una ego trip immensa a la gent de ciències. Sí. Amor, tens 16 anys. És que és acabes això, de trepitjar un ciclet i ta mare t'ha fet la bossa d'educació física, rotllo. T'asseguro que no ets millor que la tia que està estudiant columnes gregues a la seva habitació. Tota. Només perquè t'hagin vengut, que aquesta és la... En plan, que la ciència és... Però d'alguna manera hauran de fer que la gent sigui científica, rotllo. Ah! No, t'ho prometo, rotllo, t'estan dient com, vale, si fas això seràs millor perquè hi hagi gent que fa això. Nenes, qui per voluntat pròpia es posaria a estudiar una carrera de medicina 10 anys seguits, tan mortal com és? O sigui, jo conec gent que ha estat fent medicina i volen, bueno, no diré què volen, però... trigger warning. Podem fer el revés de la medicina. Exacte. Però és que, de veritat, puc continuar amb la meva conspiració, sí, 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 de que és una estafa piramidal, és que us ho prometo, rotllo... És com que t'imposen que t'agradi, rotllo. És com superatractiu, en realitat, si ho penses de primeres, rotllo, quan ets superpetit, el programa de Dinàmics del Super 3, jo pensava, pec, experiments, cloraines, coses que o sigui, que exploten controladament, al principi. com, és superatractiu, saps? Dani Jiménez, we got you. No, no, és que no m'agraden de triar les referències d'aquest vídeo, i si no l'heu vist, sap greu, l'hauríeu d'anar a veure. Sap greu per vosaltres també quan l'estigueu veient, perquè realment es pateix com veient aquest vídeo. És no és com constantment al límit del sadomasoquisme del Pablo. Vull estar a veure... Vull estar veient com fracassa aquest home o vull estar patint per als 140.000 nens. Però quan portes com, en plan... De cop el veus una vegada i no te n'adones i portes una hora mirant en bucle aquell vídeo sense saber com, perquè és perfecte. I analitzen com tots els detalls, com crida, com mira l'ajudant, què fa, com explota la bombona, per què no sé què. Per les que no ho sapigueu, és un vídeo que es va fer superviral del Dani Jiménez, el presentador de Dynamics, programa boníssim del Super 3, diumenges al matí. Boníssim. Jo crec que era dissabtes al matí, dissabtes? Dissabtes. A les 11:30. Dissabtes? Bueno, no ho sé. No ho sé, hi havia com... Germans Crat, Dinàmics, sí, la família, com tot barrejat per allà. Por el culo i el Dinàmics. De fet, tinc una foto amb el Dani Jiménez i l'Esquelet i tinc Escalet. Llibre firmat pel Uau, Dani Jiménez. És perfecte. Que per mi ets una autoritat en aquest tema. Moltes gràcies. Jo de petita volia ser científica. Veus? Perquè t'ho posen molt, molt atractiu. Però perquè tu saps que ser científic és agafar una cosa, tirar-la a una altra i pum, saps? Jo anava a les portes obertes dels instituts, sí, i quan veies el laboratori... En un laboratori, amb una d'esto que canviava de color i deia... Seré científic. I dius, vull fer el batxillerat científic. Sí. Aleshores, quan t'adones que no tot són coloraines i no tot són explosions i el que sigui, passen a la següent fase. Quina és la següent fase? La validació acadèmica. Creure's que estàs fent alguna cosa important. Exacte. Això és molt masculí, exacte, eh? Com, estic, faig això perquè vull trobar la cura de la leucèmia. Amore. Deixa'm en el braç. No l'han trobat en... Quants anys portem de vida en general? 2024, suposo. Més dels d'abans de Cris, que no sé quants són. Buscant, no ho sé. Ja. Però la trobaran, eh? Això confiem en vosaltres. És que al final confiem en els científics. Tot. Clar, nosaltres els hem de donar la validació perquè... Perquè ells continuen. Saps? En plan, jo no vull morir-me d'un catarro. Què passa? És veritat. Tota. Vull dir, moltes gràcies i gràcies a l'estafa piramidal i gràcies jo que n'he pogut sortir. Per mi és una mica com el mite de la caverna de Plató, rotllo. Hi ha persones fent les ombretes, que és com persones que t'estan dient la sí, ciència. És supervàlid per estudiar això. Estem sent superhaters, perdó. La gent que estudia ciències em caieu molt ben, suposo. Una cosa, segur que hi ha algun podcast de científics que ens criticaran. Pues que ens critiquin. The Wild Project. Volem vir. The Wild Project és el podcast menys científic. Jo que sé què és The Wild Project, noies. Només el meu podcast el nom preferit. Ves en compte. El meu podcast top 2. No. A l'Spotify Rap. És mentida, no és el seu podcast top 2. És el seu podcast top 1. És que el top 1 és molt pitjor. No, no, el top 1 no el direm. El cas...
Això, que està com tot muntat perquè acabis estudiant això, saps? Hi ha gent com fent les ombretes de la caverna dient-te, sí, sí, ets molt vàlida per estudiar això, i la gent s'ho està creient. Llavors, quan de cop surts, sorties com, ah, la llum del sol. La llum del sol vol dir viure sota un pont tota la resta de la teva vida, però no passa res, perquè com a mínim no t'has de passar 10 anys estudiant medicina, que és molt pitjor que viure sota un pont tota la resta de la teva vida. Aleshores... Wow. És que per mi és com les enquestes aquelles de què prefereixes, 10.000 euros ara mateix, o saps, allò, què prefereixes? 10.000 euros d'aquí 10 anys o viure sota un pont per la resta de la teva vida? Però t'estalvies la carrera de medicina. Visca sota un pont, m'ho monto bé, rotllo. No sé, estic a l'Institut del Teatre, crido algú d'escenografia i que em faci quatre parets de pladur. She got a point. El cas, que és una estafa piramidal als estudis científics, i jo vaig estar a punt de caure-hi. A punt de caure-hi perquè si una cosa regeix tota la meva vida és la validació externa i la validació acadèmica, sobretot. Aleshores, quan et diuen, ets molt bona, segueix per aquí, perquè a més només... unes quantes persones se'ls dona bé això, i aleshores és com, si se't dona bé ja ho has de fer, saps? Sí. Aleshores has de fugir d'aquí. Fugiu, sou a temps. Sou a temps, tothom que no ha triat batxillerat encara, o tothom que està a batxillerat científic però s'ho està pensant, podeu comprar-vos un ukelele de color blau marí i tocar-lo a la Renfe. I canviar la vostra personalitat. Exacte, es pot viure molt bé. Podeu escriure. No. Sí. O sigui, realment, jo crec que hi ha algo com molt vinculat a l'academicisme i al treure bones notes en algunes matèries, que de sobte és com, ah, treus bones notes a no sé què. Has de fer això, saps? Sí. I és com super, what the fuck, de literal. Val. No té cap tipus de sentit. Com si les coses es regissin perquè se't donen bé, perquè... O sigui... Espera, m'he liat. Això, com si les coses regissin com perquè neixes amb un talent innat de no sé què. Estàs en plan, sí. Buah, has de ser destinat per no, la ciència. No, amore, m'ho ensenyes i ho aprenc. Jo m'imagino ja com, sabeu la campanilla, el moment aquell de... Sí. Que els hi donen com... Que els hi tiren com pol... Literal, i decideixen no sé com quin és el seu futur. Sí. Rollo divergente, saps? Clar, exacte, per mi és com això del pal, tu seràs de ciència. Sí. I tu estàs allà al mig, en plan, per favor, deixa'm en el braç. I aquí diré un punt a favor de la Rayo McQueer, que l'han funat a mi niña al Twitter, que va dir no sé què de les universitats, bla, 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 que realment jo crec que al final un bon científic no regirà per com el bo, si, en plan, com si el resultat és superbo. Jo crec que regiran com es mou aquesta persona a la indústria, si aconsegueix... A la indústria, eh? Pues sí, tia, deu ser, superxunga la indústria científica, tota plena d'homes intentant... Clar, però és que això no et fa bon científic, et fa bon empresari. Ja, tia, però al final, o sigui, en plan, la gent ha de viure i no clar, sé, és que aquest saps? És el problema per mi també, que la ciència, o sigui, la percebem com una cosa, com per mi, o sigui, la ciència és com una espècie com de Déu omnipotent del pal que valida les coses, saps? Allò, això és científic, això no és científic. Però al final, si percebem això així, estem desvinculant la ciència de tots els interessos i de totes les coses que poden haver-hi darrere. O sigui, en plan, si s'estan fent més estudis científics d'una cosa, si no s'estan trobant... si no se sap les causes de l'endometriosis, si se sap no sé què, és perquè la ciència, la investigació científica, no és una cosa que passi i punt. És una cosa que va molt lligada a temes econòmics, perquè necessites uns diners per fer uns... Desos, i va lligats a interessos també, jo què sé, a interessos colonials, a interessos de 30.000 coses, i que al final... O sigui, crec que, en plan, en part, lo problemàtic d'aquest punt de vista, com de que la ciència ho ha de regir tot i que és una cosa omnipotent, és desvincular-ho de... totes les realitats que realment l'estan movent i que són superfísiques i que la condicionen moltíssim, saps? Del pal. O sigui, al final, sento que la ciència va com molt de la mà actualment del progrés, del pal que s'investiguen les coses que poden ser com... de les quals després en podrem com treure diners. Mm-hmm. O, vale, sí, aconseguiré tenir una vida de 122 anys. Amb quina qualitat de vida, perquè no sabrà, en plan... Literal, vull deixar-me de morir de dolor cada mes per la puta regla. Prefereixo això que no pas morir-me als 124 anys. I que al final per què vols viure 124 anys? En plan, potser no ens haurem de... O sigui, potser no hem de concentrar tant els nostres esforços en allargar més la vida. O sigui, d'alguna cosa ens haurem de morir, vale? A mi em faria il·lusió, però... la veritat, rei, un new record. 100 anys. Sí, tu, no? Ho he aconseguit. La pic mi. Del val, o sigui, òbviament... Sortia el record Guinness. Sabeu que quan era petita tenia... Perdó. No, tema no. Completament diferent, però tenia com un pensament super recurrent de com puc aconseguir un rècord Guinness. Literal, però perquè... tothom. Però jo crec també que podria per mi, aconseguir un rècord Guinness. Ara mateix, rollo, ningú ha fet això a Primavera Sound mai. Tinc un rècord Guinness ara. Ties, tenim un rècord Guinness nosaltres. O sigui, o hem format part d'un rècord Guinness, el del festival de podcast, no? El de... És un rècord, pensava que era un rècord mundial. Deien, batirem un rècord mundial, no sé què. Rècord mundial, no Mago Pop, volem aquí... Però jo crec que això és tan ambigu, rollo, és que pots fer un rècord mundial tan fàcilment, en realitat, ja, és que... Sabeu les captures aquelles de SoundCloud de...
en plan de fan accounts d'artistes, que és com... felicitats a no sé qui per arribar a 100.000 streams. Es converteix en l'artista rapera femenina amb, que comença amb R, que té un cognom anglès, en aconseguir-ho a la primera plataforma de SoundCloud en menys de 23 dies. En plan, potser no t'has d'inventar aquest rècord. Literal. Però per això, com que m'obsessionava com en pensar quin rècord que ens podia aconseguir, i en realitat és tan fàcil, rotllo. Sí, sí, sí. Quins creus que podries aconseguir? Si em traies ara les tetes, aquí estaria fent un rècord Guinness. No, perquè, no, perquè necessites que vingui algú del Guinness i t'ho certifiqui, és que és ciència tota l'estona. Bueno, li ensenyo les tetes al senyor Record Guinness, m'és igual. Vale, però quin Record Guinness tindries? És que s'han de ser... Creieu que han ensenyat tetes en aquest estudi? Jo crec que no, si però ho faig serà la primera. Però tenen un criteri, saps què vull dir? Del pal, ha de ser com algú que es pugui replicar o que no sé què, saps? Vale, un rotllo multitudinari, però hi ha polles com molt ràndoms del pal. Jo què sé, aguantar una canya, una pilota, bufant-la amb una canya durant el màxim número de temps, que això ho pots fer de puta casa, saps? Rotllo de... Allò de com... que bufo, saps? La m'interessa tampoc aquest rècord Guinness. Ja, l'únic que m'interessava era el de la dona amb les ungles més llargues. No! Tinc aquesta imatge gravada aquí al cap. Literal, era fastigós. A la biblioteca, jo anava a la biblioteca on estaven aquells i em passava tardes senceres mirant-me'ls tots. Literal. Tots els rècords del món. La majoria són fastigosos i és gent com super rara. Sabeu, a la pel·li de The Greatest Showman, que és com la gent més rara del món en un circ, tota allà ficada, doncs és literal de rècord Guinness. És com una persona altíssima, de cop una persona super baixeta. Totes les que han vist American Horror Story 4 t'estan invalidant actualment. Bueno, ho sento, noia. Perdó, per no ser gai. Gràcies per resoldre-ho també. Vinc a dir una altra, com es diu, afirmació científica que em menja el cony. El moment aquest dels universos paral·lels... Jo m'ho crec, eh? Jo m'ho crec. Existeix. Vale. Amor, però per mi això és una de ciència, però que ciència és real. És una afirmació científica? Bueno, no, per mi això és una de ciència. Però Stephen Hawking és com que ho tenia molt lligat, això. Aquest qui era? Tia, el del Jeffrey Epstein. El que va fer... Bueno, clar, és que actualment amor, aquesta persona jo només la conec perquè va estar... Com es diu? Paraplègic, no? O sigui, que li llegia, rotllo. És que el confonc amb un que escriu terror. No sé qui és aquest. Sí, Stephen King. Stephen Hawking. No, i després un de Stranger Things que es deia semblant... Hawkins, sí. La ciutat. La ciutat es deia Hawking. No, però jo crec que el dels universos paral·lels també hi ha com moltes maneres de... Del pal de sobte TikTok hi havia gent de 16 anys al 2020 dient... canvio de realitat, no sé què, em concentro i m'imagino la nostra vida i canvio de realitat. Hi havia comptes dedicats a fer reality shifting, en plan, canvis de realitat. I és com, amors, rotllo, està bé tu pensar en altres coses per allunyar-te del món real, però vigilem. Calma't. Sí, calma. A mi només m'interessa l'univers paral·lel en el qual Kanye West no va interrompre la Taylor Swift, als Grammy. És no, l'únic univers no, paral·lel perquè, que m'interessa. No, perquè a tu t'agrada el Kanye West i tens remordiments de consciència cada dia. No, però una cosa... No! Perquè m'agradaria que la Taylor Swift no... Hòstia, potser ja torna a sortir el tema. No projectés la resta de la seva carrera en ser una víctima del pobre Kanye West. Sabem? Ni fer un documental sencer bastant merdós. Abans... Envers això. Amor. Per temes de ciència, crec que hauríem de... Marxar de l'estudi. A veure... I love Taylor Swift. Ai, amb el Kanye West no és un àngel, eh? Tampoc no anem a rentar la seva figura. El documental és molt malo. Tu sí que ets molt mala, tia. El documental és supermalo. No, tia, tu sí que ets mala. Estava escrivint això mentre escoltava Tears Ricochet. Prou. Ricochet? Es diu així, no, la cançó? Ricochet. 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 Per mi, bueno. És boníssima. Aquest tema és boníssim. Sí. No respondré el que acabes de dir perquè podríem tenir una discussió en directe. Em fa com gràcia. Duraria 3 hores. Em fa com gràcia pensant això del pel que hagués passat, sí. I és com tan inútil, rotllo, és gastar hores a la babala perquè tu saps que ja no sé... Però és igual que no sigui científic. És xulo, saps? Això de pensar. Lo dels universos paral·lels m'és totalment igual. En plan, podem començar a parlar de les vides passades o coses d'aquestes. Sí. Lo de les reencarnacions em fa molta gràcia. Quin animal creieu que éreu en una vida passada? Animal, no. Oh, jo em feia pànic de petita com convertir-me quan em morís en una formiga. Jo tinc un trauma. Llavors vaig deixar de trepitjar formigues per si em convertia en una formiga, rotllo com... Ella és vegetariana. Sí, totes les que, hagueu vist el viatge de Chihiro, al moment aquest rotllo que al principi els pares es converteixen en porcs. Oh, és terrorífic. És molt heavy. És tan traumàtic. Marcada Colau. Però jo tenia com una miqueta de trauma amb una cosa que no estava gens basada científicament i és que veia l'anunci del Quién es quién a la tele, que era un anunci en el qual els nens és com que es començaven com a
com a... O sigui, deien, tienes la nariz no sé què, i de sobte, bum, se'ls hi posava com el meu gegant. No, tienes peluca no sé què. És veritat. I buah, se'ls hi posava un pelo enorme. No, i jo estava del pal, no, no! Vull literalment no veure aquest anunci mai més. No vull jugar a aquest joc perquè no vull que em creixi un bigoti. Del pal, no el vull. Prou. No vull unes ulleres blaves gegants. Però llavors estàs com... O sigui, estàs en contra de les realitats paral·leles. Ets negacionista. Tia, però de sobte la reencarnació en si, quina és la d'esto de pensar que... Estic a favor de les realitats paral·leles sempre que estiguin a disposició meva les 24 hores i les pugui posar a l'HBO, saps? O al Netflix, del pal. On estan? A veure què està fent la llum que no va deixar batxillerat. Ai, on estan? I veure-les i dir, que valor, saps? En plan, la bona és aquesta. En plan, creieu que alguna de nosaltres d'una realitat paral·lela està estudiant ciències o està fent alguna de ciències? Jo sóc molt probable. Jo també tinc bastant potencial. Però creieu que les nostres persones de realitats paral·leles tenen la mateixa personalitat que nosaltres? Clar que no. Algú que estudiés, que fos jo, però estudiant ciències, estaria absolutament deprimit. Amor, jo podria estudiar ciències perfectament, crec. En plan, o sigui, no, perquè m'he replantejat la meva vida, però podria haver-me posat a ciències de cap d'una. Però sí? I series així. Tia, a mi m'agradava, m'encantava, jo què sé, a biologia. A mi no m'agradava biologia, a mi m'agradava mates. També. Però és em van deixar d'agradar quan vam començar a fer arrels quadrades... No, com era? Sí. Arrels quadrades, restar arrels quadrades. Aquest tema, encara el recordo, tema traumàtic, tema 2 o 3 de primer de batxillerat. De mates de quart d'ESO. Ah. Perdó. Encara tinc aquí gravat les putes operacions amb les arrels quadrades, que a més te'l vaig explicar tu. Però hi ha algo molt atractiu. Hi ha algo molt atractiu a la ciència, i és que hi ha una resposta exacta. En plan, per mi això ho era tot. Però amor, això és mentida. No hi ha una resposta exacta. Hi ha una solució que justifica el màxim d'hipòtesis. A mi el que em sembla més atractiu de la ciència són els tios. A mi un tio que li agradi la biologia, que sigui tot el dia donant voltes per la muntanya... Friquis. No, a mi, és a dir, com un friki, no em desagrada. Rallo, que de sobte anem al fucking corredor i em diguis, uah, aquesta ovella s'ha menjat no sé quin arbre abans de fer aquesta caca. Saps? Seducció immediata. A mi un tio que em diu que aquest arbre està posat aquí per no sé què de l'altitud de la muntanya. Hot. A mi un tio que va amb una esquetxua de color liles tope feas i uns pantalons que s'obren... Atentes a la Decathlon Core, eh? Ahí estàs, i uns pantalons que s'obren per la meitat... Ah, jo els tenia, aquests pantalons! No, però és que crec que al final això que deies de la ciència, en plan de la resposta exacta, això és mentida. Tia, però no ho és, o sigui... Tia, i per què han canviat d'opinió 30 vegades els científics? Per als del segle XIII també era una resposta exacta a la religió. Mala pena, jo mentre ara sigui exacta, jo, el profe de mates, em posi un tic i una bona nota, ja està, ja estic contenta. Però si les mates són absolutament com terribles, o sigui, són la convenció més convenció del món, del pal. Tu com saps que 2 més 2 és 4? 2 més 2 a vegades en mates no és 4. Del pal, és quan com... no és 4, 2 més 2? T'ho juro que a vegades 2 més 2 en mates no és 4. Perquè m'ho han confirmat els meus amics de matemàtiques. I tu per què saps això? Per què voldries saber això, Merchi? Perquè tinc amics de matemàtiques que m'expliquen aquestes coses. Però, o sigui, és que és com... M'està preocupant. Però perquè, o sigui, és com... Tot és absolutament una convenció. Tot no és exacte, simplement és com la millor explicació a la que podem arribar en aquest moment. Llavors, que justifiqui... Quins nervis! O sigui, que no hi ha res com no hi ha res 100%. Aviam, jo què sé, que et punxes el dit i et surt sang, això és objectivament una realitat, però potser no? És una visió teva de sang, de cop i volta. Bueno, clar, i potser no existim, i potser això és un... Jo què sé, saps? Exacte, no hi ha res. Si seguim així... Però vull dir que crec que també està bé com, del pal, saber que... És la, en plan, que la ciència pot ser un confort en el sentit que és la millor explicació que s'ha trobat per explicar les coses ara mateix, però que tampoc no ha de ser com una cosa com superpura, supergovernable, que jutgi tot. O no. O no, clar, també, perquè s'estan trobant les respostes que interessa que es trobin a vegades, saps què vull dir? I a més, o sigui, a mi potser m'interessa més creure en una altra història per estar més connectada amb mi que abans que creure'm, no sé... Jo què sé. És no sé, jo també crec que ens hem de permetre, en plan, tocant de peus a terra, però de sobte dir, pues si em va bé llegir l'horòscop per pensar que m'anirà millor la setmana, pues em llegeixo l'horòscop. I això no vol dir que ara automàticament cregui que jo no puc fer res si Venus no està a la quarta casa del meu no sé quant. Mira, jo l'astrologia no ho entenc, però hi ha altres fenòmens naturals que sí que no entenc de cap de les maneres. Per exemple, l'arc de Sant Martí.
Oi. O sigui, l'Arc de Sant Martí em sembla una cosa que dius... Bueno, una cosa, podem plantejar-nos-ho? O sigui, tenim una fantasia d'efecte natural i de sobte és com una espècie de visió òptica, és una cosa que mai pots arribar que a tocar. Que no toques. Em sembla una estafa piramidal, o sigui, és una cosa que està feta amb mala hòstia. Que els núvols no es puguis seure. A més, és com la cosa menys científica del món, és com superpoètic, és com super... Sí. Tot el contrari, saps? En plan, és superemocional de cop veure un Arc de Sant Martí, colors, és el menys no sé científic del món. Sabeu què em va passar? Típic que surt el temps, el Tomàs Molina dient han fet una foto de no sé què, un Arc de Sant Martí rodó, no sé què, jo, què, no sé què, jo, està al·lucinant. Doncs pues l'altre dia vaig agafar un avió i vaig veure al meu cantó, en plan, literal, jo crec que si es tirava el braç el tocava, no, perquè no es toca, però hi havia un Arc de Sant Martí no rodó, super al costat. En sèrio? Però sí. Com de rodó, què vols dir? Literal, en plan, era com un punt i després com un halo, i després com, saps? En sèrio? Que fort. Però no era com, potser ploro. No era com de molts coloraines, com el típic Arc de Sant Martí. Pues que li joden. Però tenia, no, com, però tenia com, saps? Era xulíssim. Sí, sí, sí. I sabeu, una cosa, la ciència em sembla una farsa, des que vaig descobrir, perquè jo, ja us he dit, jo estava en la meva científica era, i a quart d'ESO o a tercer, no me'n recordo, vaig fer com l'optativa de laboratori. I experiments sí. De laboratori com que demostraven wow. Coses de la vida quotidiana. I, això està guai, és que a mi això m'agrada. Sí, i em van dir com el color blanc és tots els colors junts. I a mi no em quadrava gens perquè des de sempre que quan juntes tots els colors de plastilina et surt un marró caca terrorífic i per mi tots els colors junts eren marró caca. Aleshores, quan em van dir el blanc és tots els colors, no m'ho vaig creure. I em van dir que no, mira, anem a fer un experiment. I vam fer, en plan, amb un disc, el típic experiment de pintar com... Sí, sí, i fas... Saps? I de com el vaig girar. I era tot blanc i vaig pensar, és... En plan, és un mentida. Truc de màgia. O sigui, això no és ciència, deixeu-me en pau. Us ho estic inventant tot. Per mi és tot una farsa. No, no! Un zoom a la teva cara així. Però sempre em sorprèn perquè rellussar això realment després t'ajuda, jo què sé, si ets fucking dissenyador gràfic, entendre ciència, en plan, teoria dels colors, com que t'ajuda molt als teus dibuixos. Però, sí. Però jo no m'entenc això del mal. Com que sí, segur que si t'hi asseus ho pots entendre, i però em sembla com supercuriós, com una cosa com tan científica, de sobte... et millora el teu quadre, saps? Un altre fenomen natural que no entenc és la calamarsa. És que no entenc res. L'altre dia va calamarsar molt fort a Mataró. Doncs que em deixi en pau, que em deixi de perseguir allà on vaig, perquè literalment no té cap tipus de sentit. O sigui, vale, tu t'imagines una gota, no? Tens la gota i de sobte fa fred a l'aire, no? I la gota es converteix en neu, no? Fum, cau neu, ja ho entenc. Però que d'aquí a que es converteixi una en una pedra i que passi, de la mida d'una pilota de pinyol. I que passi un 28 d'agost, perquè la de vegades que ha calamarsat a ple estiu, no està fent fred, perquè hi ha gel al terra de casa meva, amore. És que no té cap tipus de sentit. Perquè... Pedro Sánchez, vull explicacions. Vull que m'ho expliquis. No es fumiguen. La Merche segur que té l'explicació. No, de fet, no la tinc. Polines, en aquest cas. Per primer cop a la vida. Però perquè sento que hi ha coses del pal. Això, la si calamarsa... no dones una explicació en 5 mateix, segons, no juro que marxes d'aquest estudi, no, juro. Però perquè em sorprèn que la ciència, de sobte, ens trenqui la il·lusió dels Arc de Sant Martí i no s'apliqui a investigar coses com, en plan, a resoldre problemes com molt més quotidians. Del pal, jo què sé, en plan, el que comentàvem l'altre dia de les pàgines d'internet que tornen a dalt. Es repeteix això com? En plan, l'altre dia, al capítol de fades, vam comentar les pàgines d'internet que quan entres i tornes enrere, torna a dalt. Uf, sí, saps? Sí. O de sobte, auriculars que et fan mal a les orelles. Oh! Amor. Però tia, creus que això és científic? És tecnologia i ciència aplicada. No, però fan els mateixos. Per mi ho fan la mateixa gent. Sí. Amores. M'és igual. Jo prefereixo, sincerament, que m'expliquin l'Arc de Sant Martí, que no pas. Perquè al final, jo crec que fan mal expressament els auriculars com perquè et compris uns de més cars. També pot ser. She's an icon. Però jo què sé, Dalval, no demano tant, en plan... fer anoracs que abriguin, o sigui, que siguin funcionals per la part científica d'abrigar no sé què, però que després siguin monos, te'ls puguis posar sobre un outfit de festa i no t'arruïn absolutament tot. Tot el que estàs dient, hi ha la solució, l'únic que falta és tenir diners i, per tant, no, nosaltres mai ho podrem aconseguir perquè hem decidit triar carreres de les vale, però escolta'm, no tot. Rotllo, també tinc el tàper perfecte. Per què no existeix el tàper perfecte? Com seria? Un tàper, per mi, ha de ser transparent. Perquè si no, no veus allò de dins i no, a plan, si te'l deixes a la nevera masses dies, això no té a veure que la teva mare no ho veus i no t'ho menges perquè no hi penses, saps? Però a la vegada, si és de vidre, en plan, si és transparent de vidre... Ui, a mi se m'han trencat no, els tapers de vidre. Se't trenquen, no pesen, els pots portar enlloc. Pesen molt. No dona, en plan, no, ningú té ganes d'agafar el seu tàper i que sigui de vidre i portar-te tot el dia. Hi ha tàpers que et calenten a menjar. És molt fort, això. Que li t'ho poses com un endesto i s'escalfa. No, no. En plan... que són elèctrics. Elèctrics i sota... que no es passin tampoc. Tampoc fa falta.
Però perquè per mi és més important que pugui posar el puto tupper dins del microones, no que vingui directament elèctric. Però clar, que sigui transparent, que no sigui de vidre i que el puguis posar dins del microones, això no existeix. Sí, jo vinc a dir una cosa. Jo vinc a dir una cosa. Jo crec quins que a l'Ikea? Els transparents de plàstic de tota la vida. A l'Ikea els tupers es poden posar al microones, la majoria. Sí, ara, jo els poso, no, però igual d'aquí 58 anys em dóna càncer. Segur que hi ha un article científic que ho explica. Però no pateixis, saps? Perquè no, com hi ha tanta gent estudiant ciències, doncs de cop i volta et trobaran la cura del teu càncer provocat. Per no haver creat el tapet perfecte prèviament. Et trauran els pèl·lets de dintre. Els pèl·lets. Què és això? Els trossets de plàstic. Els trossets de plàstic aquests. Més xicos. No, ni puta gràcia. No. Pobres animalets. Però vull dir que sento que la ciència, rotllo, es podria aplicar... Bueno, potser no és la ciència, és la tecnologia, però per mi la tecnologia és la ciència aplicada, saps, Albert? Oh. Es podria... Rotllo, per què no existeix un bon penjador de roba? Perquè has de tenir... tres models diferents de penjador per penjar tota la roba. Jo crec que, mira, amb el tema dels tàpers, a Xina ja hi ha els millors tàpers. O sigui, tu veus els vídeos aquests de TikTok... Oh, són perfectes! Tàpers, no sé què, no sé quantos, ja estan fets. El que passa és que no estan arribant aquí. Hi han com sobres d'una espècie de combustió que fa escalfor, que tu agafes un tàper, ho poses a sota... Bueno, clar, I fa escalfor i de sobte tens el menjar calent. Clar, però això ja existeix. Rotllo, el de galó tan bàsic pots comprar per escalfar-te les mans. Sí. Això. No, però... Però sí, però com... per fer bullir, que venen aquests reaments com que els compres i que els pots com fer. Em sembla molt fort, que estan molt més avançades allà. És possible que després d'ingerir això en altres quantitats et surti un tercer ull. Sí, però aquí no voldria un tercer ull. Però se t'obrirà l'espiritualitat, no? El tercer ull de l'espiritualitat. És el que et fa veure... És el que et fa veure l'univers paral·lel en el qual, en plan, com en streaming, saps què estic fent ara? Jo crec que després hi ha una sèrie d'elements de la naturalesa i científics que estan com romantitzats. Per exemple, la neu. A mi em sembla una merda. Demà vaig a la neu. En sèrio? Què? Sí. Però m'hauria de veure neu a la muntanya. Espero que hi hagi alguna cosa. És artificial perquè vaig a esquiar. Quina vergonya dir això en directe. Subeix? No, no, noies. Espero que estiguis contenta. No, vaig amb el descompte del carnet jove. Ah. Vull dir, no vaig rotllo in a pijaway, vaig a l'alberg i no m'he agafat com tots els àpats perquè no sóc pija, vale? I menjaré un yate como. No, que això sí que és més, per favor. Crec que hauries de parar. La neu és una cosa que veus a les pel·lis i dius, oh, vull tocar-ho, no sé què. Vas, jo recordo anar de petita, anar a la neu... I dir, bueno, en sèrio és això? Ets mentidera, és la meva millor experiència de la vida, anar a la neu. Amor, és una cosa freda. No. És una cosa que no té res de textura però de cotó fluix. Però això també ho és la pluja. És però a més la neu és més graciosa, saps? Però la neu té algú que convalida la pluja. Neu i hauràs tingut una mala experiència, però hi ha neu xulíssima. Demano disculpes per ser del Maresme. La nevada del 2007. No. 11. 2011. Va ser perfecta, va nevar moltíssim. Gràcies. Jo personalment estava a quart de primària, llavors ja em perdonaré si no me'n recordo. No, tia, no estaves a quart de primària. Perquè jo estava a P5. Amor, 2010, érem fetus. Estàveu a primer. Pues a primer de primària, encara pitjor. Amor, no teníem ni 10 anys de vida. No, jo tinc molta memòria. Me'n recordo de quan tenia 0 anys de vida. Però és que clar, tu parles d'una posició privilegiada. A mi casa no va arribar aquella neu. A mi casa va nevar i van dir, me la suda, col·lega. No, pues a mi casa va nevar i van pujar a la muntanya Pineda de Mar a fer boles de neu. La meva escola estava a un nivell més a prop del mar com perquè nevés. Sabeu què va passar? És una de les meves anècdotes preferides de la meva vida. Jo, no, en plan, no havia vist neu, no sabia què era la neu, jo l'havia vist a les pel·lícules. I clar, jo veig la pluja, evidentment és aigua, et mulla. La neu, què coita de mullar? Són boles. En plan, no et mulla la neu, saps? Aquest era el meu imaginari. Definitivament. I jo tenia molta set i quan teníem set baixàvem al pati que hi havia una font i li vaig dir a la profe, puc anar a veure aigua? I em va dir, sí. Pensant, lògicament, que aniria al lavabo perquè quan plovia no sortíem al pati. Però és que no estava plovent, estava nevant. I jo vaig sortir al pati tota sola. I vaig començar com a ser la més main character als meus 5 anys d'edat, en plan, no sé què, anant a la font a veure aigua, i de cop em miro i estava la bata xopa. I la profe, teníem balcons a les classes, i la profe pel balcó, Cèlia, es pot saber què fas al pati, no estàs mullant? I jo, però que no està plovent! La profe, que t'estàs mullant? I jo veient com la neu s'anava desfent, i jo, què és una farsa? És de mentida! Tant va nevar. Va nevar moltíssim. Tia, és que a Mataró... Van tancar les escoles. El dia següent ningú va anar a l'escola. Què estàs dient? A Mataró... Però és que Mataró és una mica flop en aquest sentit. Mataró sempre et dona menys del que et podria donar. L'únic moment en què Mataró no va ser flop va ser el Glòria. Així és que va ser fort. Hòstia...
El Glòria va tancar tot Mataró. Va ser tan traumàtic. Totes les platges inundades. Tres taranyines d'aquelles d'escalada a les platges pels nens per terra. Ens vam quedar sense sorra a la platja. Va ser pel meu aniversari, va ser terrorífic. En plan, totes les meves amigues noves que havia fet de l'altra punta del Maresme no van poder venir a mi casa pel meu aniversari perquè hi havia... Te'n recordes? Sí. Va ser terrorífic. Ho vaig passar fatal. No, a mi em va flipar. O sigui, m'encanten aquests fenòmens naturals que de sobte ho estàs mirant des de te casa i dius, uau, that is funny. L'altre dia, quan vau quedar a marxa molt, estava com tot blanc i jo estava així pensant, uau, la ciència. A mi m'encanta quan plou. Més que la ciència! Però és que els fenòmens naturals, la ciència, a mi només m'interessen perquè em facin sentir viva. O sigui, és que a mi m'agrada quan... M'encanta quan plou per respirar de sobte un aire diferent. A mi em flipa. No, però haig de reconèixer que jo a vegades vaig pel carrer i penso... Aquests núvols, aquesta olor és de pluja, saps? La llum m'agrada de sobte... Sí. De sobte ser la meva... Hi havia un programa a TV3 que es deia Espai Terra, que era perfecte. Era xulíssim i t'explicaven com totes aquestes coses. Veus, és que aquí els científics servint pussi, rotllo, aquí... TV3 té un llarg historial de científics. TV3 té un historial de científics servint pussi, rotllo. Tomàs Molina, de cop i volta... Eloi Cordomí. Eloi Cordomí de Palau Solità i Plegamans. Lo amo. Què més anava a dir? Pues estan obsolets. Jo vull la noia aquesta de les ungles i amb el flequillo supermono que m'expliqui la ciència a TV3. Sí, però clar, crec que és andalusa. Però de cop hi havia l'Àlex, representació femenina, li explotaven tots els... I hi havia com la científica mal... que era l'Àlex, i el científic bien, que era el Dani Jiménez, que en principi li sortien com tots els experiments bé. Fins que de cop i volta es va convertir en l'Àlex Super 3. Jo vinc a fer el point de que la família del Super 3 va arribar a la Lluna. L'Àlex va fer un coet. No, la va fer l'Àlex. L'Àlex va construir un robot humanoide. El van fer els supers, el coet, crec, sí. No? Sí. Jo vaig enviar foto. Jo vaig fer un coet i el vaig enviar. No sé, però... Però és veritat que valoro com aquestes iniciatives. Rol, trobo que el camp de la ciència, algú que tenen bé... Sí, és que saben com molt bé fer la difusió i saben com arribar molt bé als nens. Rol, entra pels ulls un experiment científic, entra pels ulls aquestes coses, saps? Rol, com que trobo que això fa molt bé. Tens més fenòmens? A mi m'interessava això de sobte. Ja està, se m'han acabat els fenòmens, noia. Que fort. No hi ha res més que pugui explicar la ciència. No hi ha res més a afegir. Bueno, científiques per un dia, no? De sobte. Científiques per un dia. Crec que hem estat més haters que científiques, sincerament. Sí, no, però si teníem oient científiques, vull que sàpiga la comunitat científica, que els estimo molt, vull dir, respecto molt el seu place. I que realment estan fent coses molt importants. I que m'encanten els seus story times, rotllo. A mi quan m'expliques el per què d'algú, jo m'ho foto pel cul, sincerament. De fet, ho necessito, perquè si no em torno loca. Clar, a mi també, en plan, això d'aquest moment de no saber i de sobte saber i que tingui sentit, m'encanta aquest moment de entendre el rotllo. I realment, la ciència com que m'ha donat això, com de maneres que no m'ha donat cap altra cosa. Però és veritat que també... Uau, estic fent realment una carta d'amor. Però és veritat que trobo que com a vegades ens hauríem de parar i dir prou, ciència. S'ha acabat la ciència. Rotllo, fins a quin punt la ciència és com aquest point amb aquesta cosa tan com perfecta per sobre dels humans que tots estem... que està com jutjant les nostres accions. No sé si m'explico. I és una cosa aliena als humans perquè al final ho hem pensat nosaltres. Nosaltres, jo m'estic incloent aquí de què. Però, en plan, ho han pensat els humans, saps? Però sembla com que sí. Tu has inventat la contologia. Però sembla que sí, com una cosa externa, però en realitat com tot ho estan pensant els humans, saps? És molt heavy, no és una... Sento que estem fent una reflexió no estan de bimbo ara mateix, de uau, clar, els humans... Per què no imprimeixen més diners, jopeta? No, però en resum, molt de respecte a la comunitat científica, si ens han de funar que ens funin, bueno... Espero que no ens funin. Jo vull tenir un diàleg amistós i, bueno, depèn de quin científic sigui, hopefully... Oh! Obrim DMs a científic Scott. Científic Scott a la teva àrea. Mira'm la molècula. Estic al Barcelona. Estic al Cosmo Caixa. Mira'm la molècula. Hi ha pocs científics a la ciutat. Estan tots fora. Tu creus? T'has d'anar a la muntanya. Bueno, per cert, m'interessa molt saber com funciona el món científic per rellogar les recerques científiques. Bueno, es veu que no té com diners ningú, no? Però bueno, si ens voleu fer una storytime... Algú té diners, creieu? Ningú té diners, tothom es queixa. Elon Musk, amore. Qui és? Ja te'n parlaré d'ell. Ja sé. Era una broma. Amor, és que... És la performance. És la performance. En plan, em fa tanta mandra aquest senyor que faig veure que no sé qui és perquè no vull saber qui és. Prefereixo com... És que després de l'altre, com es deia? El Stephen Hawking. Sí, ja m'has espantat una mica. Amor, no és... Bueno, és igual.
Prou, Stephen Hawking. Tanquem aquest capítol sobre ciència de la Tinae, esperant al proper capítol portar-vos una convidada amb les tetes el triple de grans que nosaltres. Espero que... No serà gaire complicat. No serà massa complicat. Vigileu de què dieu. Tu esperem que... coconut. Esperem que si esteu anant pel camí científic i no aquest sigui el senyal de la vostra vida que us faci replantejar, espereu que si no estàvem anant pel camí científic i creieu molt en les pseudociències, de sobte decidiu que potser podeu tocar una mica de peus a terra. I en tot cas esperem que hagueu escoltat aquest episodi fins al final i que us escolteu el següent, perquè us portarem un capítol superxulo. Us estimem. Ale, moltes gràcies a la gent de la Ràdio Primera Sound per fer possible aquest capítol, bla, bla, bla. Tota la gent que ens dona suport. Amb la bimbo suprema. Quim Petres, un altre cop. Un altre dia més forçant d'escoltar aquest tio. Això és la meva dictadura.